ha estat la concentració que este mateix dijous ha tingut lloc a les portes de l'Ajuntament. És el Dia Internacional contra la Violència de Gènere i des del consistori s'ha volgut donar resposta a esta commemoració. L'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, ha estat l'encarregada d'obrir l'acte amb la lectura del manifest institucional. La necessitat i el deure de traslladar a tots els veïns la nostra repulsa davant de la violència de gènere, manifestació extrema de la desigualtat i del sotmetiment en què viuen les dones en tot el món i que representa una clara vulneració dels drets humans. Un manifest on s'ha recordat el compromís que té l'Ajuntament en la lluita contra la violència de gènere i les polítiques en aquest sentit. El compromís de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona davant d'esta lacra social és donar suport i ajuda a totes les víctimes, ser ferms i inflexibles en la lluita contra els maltractadors, ajudar a conscienciar a tota la societat, especialment als més joves, transmetent a les generacions futures el respecte a la igualtat d'homes i dones. L'alcaldessa de la Pobla ha recordat el paper cada vegada més destacat que té la participació de les dones dins tots els àmbits de la societat i la política. Front a això, continua el problema de les víctimes que cada any causen els maltractadors. 64 dones han sigut assassinades. 64 agressors han cegat una vida i han destrossat la vida dels seus fills. Davant d'això, avui, 25 de novembre del 2010, els veïns i les veïnes de la Pobla de Vallbona manifestem per a deixar constància del nostre compromís social amb aquesta lluita. Contelles ha destacat el suport que les persones que pateixen la violència de gènere han de trobar en les institucions i també en tots els veïns del municipi. I a les víctimes volem donar-los un missatge d'esperança. No podeu resignar-vos. És el vostre repte i és el nostre repte. El repte de tots els veïns de la Pobla de Vallbona que vos acompanyem. A esta lectura del manifest han assistit representants polítics, però també les forces de seguretat que treballen per donar resposta a esta problemàtica i molts veïns que han volgut participar d'esta cita. Un acte al qual es posava fi amb un minut de silenci per totes les víctimes de la violència de gènere.